Doncs hola, sóc l'Enric Verdaguer i tinc 20 anys i bueno, sóc cantautor i m'apassiona la música. Per què el títol de Moonstruck? És una paraula que significa, per una banda, doncs això, romàntic, somiador, i per altra banda també incapaç d'actuar amb normalitat a conseqüència d'estar enamorat. I com que és una cosa que anava bastant lligada amb mi, vaig creure que, ostres, que era la paraula perfecta que englobava una mica la temàtica en general de les cançons i que era la paraula perfecta. Quins són els teus referents musicals? Els que més m'agraden són cantautors així britànics o irlandesos o bueno, americans, que són com Damien Rice o Matt Corby o Jack Johnson, que són gent que amb molt poc fan molt, no? I amb una guitarra i la seva veu són capaços de transmetre moltíssim. És fàcil compondre en anglès? Home, és com tot que requereix una mica de pràctica el fet de composar en general. I en anglès, que no és la meva llengua materna ni paterna, doncs encara més. Però tot és això. Ja, d'alguna manera, he arribat en el punt en què em surt molt de forma natural. I que al principi sí que era molt difícil i que em passava moltes hores, però és qüestió de pràctica i actualment doncs, bueno, em surt en anglès i també en altres idiomes, però ara hem decidit apostar per l'anglès. No tens pressa per triomfar, oi? He après a tenir paciència, no tinc pressa per res. Ara el que toca és anar pas a pas i no voler coses, perquè em queda tota la vida per davant, vull dir... És anar aprofitant les oportunitats que em vagin sortint i tocar molt en directe. On et podrem veure en directe? Sí, doncs a nivell de concerts, ara mateix tenim aquest dissabte, 10 d'octubre, a les 10:30 estarem tocant al Cafè del Teatre de Lleida i si no, el 6 de novembre estarem tocant aquí a la Sala Foyer del Liceu dins del cicle de Músiques Sensibles a Barcelona, que serà com la presentació oficial de Moonstruck i en tenim moltes ganes. A vosaltres, gràcies.